Arribats a aquest punt de l'informatiu, passem a l'espai de l'entrevista i avui parlem d'un llibre que es diu Viure un dol conscient, que l'ha escrit la Marta Casaramona, que va presentar fa uns dies aquí a Banyoles, i avui en parlem amb ella a l'entrevista. Marta, benvinguda. Moltes gràcies. Doncs has escrit aquest llibre, Viure un dol conscient. El títol ja és molt explicatiu, no?, del que es pot trobar en aquest llibre, que el vas escriure arran d'una experiència personal, i com te va ajudar el mindfulness, la psicologia positiva, que una mica és el que et dediques ara. Què volies explicar? Perquè és com una guia, no? Sí, és una guia molt pràctica per a les persones que estan experimentant un dol o l'estan transitant, bàsicament per poder entendre, perquè quan arribem al dol normalment desconeixem moltíssim el que és, no sabem si el que ens està passant és normal o no, si ho estem fent bé o no ho estem fent bé. Una mica entendre quin és el procés del dol, el recorregut, i aprendre a poder sostenir les emocions difícils que transitem quan les passem, de manera que sigui un dol saludable, que no es cronifiqui, que no es somatitzi, aprendre a equilibrar-nos també en el procés i després una mica més endavant com poder aixecar la mirada i reconnectar amb la vida paulatinament. Perquè, clar, viure el dol, imagino cada persona és un món, cada persona viu el dol a la seva manera, depèn també l'experiència, la mort o com han sigut les circumstàncies, però entenc que hi ha unes eines que tothom pot aplicar d'una o altra manera, no? Sí, clar, és diferent, no? Hi ha molts tipus de dols, depèn de si el dol és esperat o natural, el que diguéssim per edat, no? Els dols de les persones grans ens resulten difícils, però són més fàcilment gestionables que un dol sobtat, que un dol d'una persona més jove, d'un fill, d'una parella, d'un germà, depèn dels recursos interns que tinguem, de les nostres circumstàncies de la vida quan ens passa l'esdeveniment, però segueix sent una experiència difícil per totes les persones. Llavors, no tothom fa el mateix procés, però sí que és veritat que tothom experimenta el dolor, la pena, el buit. Hi ha una època aquestes fases del dol, que diuen? Sí, que no necessàriament són cronològiques. Aquest model d'Elisabeth Kubler-Ross, ella, i des de la Fundació s'explica molt bé que no són unes fases que són progressives. El dol és més aviat un cicle on anem passant com onades d'emocions, que al començament les onades de pena i de desconsol són immenses i després es van fent una mica més suaus, es van espaiant amb el temps, però sí que és un procés llarg i depèn de com el transitem i de si ens podem ajudar a nosaltres mateixos en el procés. Podem fer un dol que sigui saludable i sortir-ne fins i tot enfortits, amb més empatia, més resiliència, més recursos personals, o que sigui un dol que ens empetiteixi, que ens limiti, que anem carregant al llarg del temps. I, com deia al principi, a tu totes aquestes tècniques o eines t'han ajudat a passar el teu dol, de ben recent, també fa poc. Com et va ajudar? Perquè entenc que ja fa molts anys tu que practiques el mindfulness, que és... No sé si va ser natural acostar-t'hi o et va costar. Jo em vaig introduir la meditació l'any 2004, ha estat una cosa que no he pogut deixar, perquè trobo que és una eina supervaluosa i quan un practica aquestes coses, en general, veus com et van bé, com et donen un centre, com et permeten gestionar millor les coses de la vida, gaudir més dels bons moments, patir menys en els difícils, però quan hi ha una sacsejada tan forta és quan agraeixes una mica tenir integrats tots aquests recursos. Sí que me'n vaig adonar que eren unes eines supervaluoses per mi, per poder-me ajudar. Efectivament va ser una pèrdua sobtada, la de la meva parella. El mateix any ja havia viscut la pèrdua d'una de les meves millors amigues i realment tenir tot això a disposició, que sorgeixi naturalment en aquell moment, l'amabilitat interior, la compassió, aquesta brúixola interna que et diu com t'has de deixar sentir les emocions, perquè no t'arrosseguin, en quin moment has de dir d'acord, ara ja m'ho he deixat sentir una estona, he de passar a una altra cosa, m'he de moure, tenir cura del cos, de la ment, una mica del cor, com des d'aquesta globalitat ha estat molt, molt, molt valuós.
i vas decidir posar totes aquestes eines, aquests recursos en un format de llibre per ajudar altres persones que estiguin passant pel mateix. Sí, no sé ben bé si ho vaig decidir. Em vaig despertar un bon matí amb una claredat, no? I no sabré mai si m'ho van xiu-xiuejar a l'orella a la nit. El meu company sempre em demanava que escrivís més i tal com em vaig despertar em vaig posar a escriure i aquí està. Perquè al final sí que és veritat que està molt bé demanar ajuda, no? Però al final per curar un dol sempre ha de ser un mateix, no? Que trobi la manera de tirar endavant, no? Clar, nosaltres som els principals responsables, però crec que sols tampoc podem. En realitat, quan passem fets dolorosos de la vida, el suport dels nostres és imprescindible i això en la literatura científica està claríssim, no? Tenir una xarxa de suport, tenir un entorn proper, sobretot amb el dol, que és un esdeveniment molt estressant, no? Perquè com a mamífers que som, quan perdem una persona important sentim, no?, com que la nostra pròpia supervivència està en perill i més davant d'emocions tan fortes, llavors tenir una xarxa és molt important i més enllà, no?, si veiem que no ens en podem sortir amb els nostres propis recursos, és molt important aprendre a demanar ajuda també, o participar d'un grup de dol, o anar a una teràpia, demanar ajuda psicològica. No ens ha de saber greu, perquè realment és una de les vivències més difícils de l'experiència humana, crec. I en el llibre parles de no sé si fases o capítols, no?, d'aquests primers dies, aquestes primeres setmanes, no?, després com vas entenent el dol, una mica tots aquests processos que es van seguint, perquè al final un dol no sé si s'acaba superant mai o s'ha d'aprendre a conviure amb ell. Crec que tens tota la raó, sí, hi ha fases, no? El dol es va transformar en l'escenari, el que és tan intens al començament, després va amainant, però hem de vigilar, no?, que aquella tristor no s'instal·li excessivament, que no estiguem sempre en el passat, en la melangia, que realment estiguem assentats en el futur, connectant amb la vida que està aquí, no mirant cap al passat, cap al que hem perdut, sinó una mica presents. I efectivament, el dol ens acompanya, el que passa és que podem mirar que ens acompanyi també des d'un lloc més positiu, connectar amb aquesta persona a través de l'amor, a través de la gratitud per lo viscut, en comptes de quedar connectats a través del dolor. També hi ha un capítol o parles d'un apartat de la vida a partir d'ara, que seria això, no? No sé si mirar des del positivisme del record maco, però també suposo que està bé en algun moment sentir una mica de tristesa o melangia, no? És inevitable sentir. La tristesa està allà des del moment 1, el que a vegades ens hem de com animar una mica nosaltres mateixos a connectar amb les altres emocions positives. I aquesta part de la vida a partir d'ara és perquè realment la nostra vida es transforma. Quan hi ha una pèrdua molt significativa, nosaltres mateixos canviem i per moltes persones és un moment de reflexió també, el ser conscients de la finitud de la vida ens dona una perspectiva més gran de les coses que són importants, de les que no, consciència de com volem aprofitar el nostre propi temps també. Llavors està bé poder reorientar-nos cap a les coses que volem per portar una vida plena. I quin tipus de consells o recursos hi ha aquí? De meditació o de petites coses, petits canvis o actituds, manera de veure el món? Sí, no només la part de meditació, tot i que per la part de deixar-nos sentir les emocions, les pràctiques del mindfulness són molt útils, no? És superimportant poder acollir les emocions, no ficar-les sota la catifa per por que ens arrosseguin. Les pràctiques del mindfulness ens ensenyen a estar en el nostre centre, a fer un espai a aquestes emocions, però sostenir-les des de la consciència i des de l'amabilitat, poder-nos confortar. I aleshores les podem processar millor. Però també és important establir petits objectius al començament, moure el cos, la part física és molt important, cuidar-nos, demanar aquesta ajuda, no perdre de vista la bellesa del món, aprendre a agrair el que tenim, escriure, expressar és molt important. Llavors hi ha propostes d'escriptura expressiva per anar podent transformar aquestes emocions, també arribar a un altre lloc. Sí, hi ha propostes d'exercicis reals, de pràctiques, diguéssim. Totalment. Sí, és un llibre molt pràctic, té àudios també per totes aquestes pràctiques d'acollir emocions, d'aprendre a confortar-se, d'establir nous objectius, de reconèixer les pèrdues secundàries del dol, per exemple, perquè més enllà d'haver perdut a la persona, que és la pèrdua principal,
tenim moltes altres pèrdues, no? De la pròpia identitat, del que érem quan estàvem amb aquelles persones, potser hi ha alguns cercles socials, a vegades perdem una mica de salut, reconèixer totes aquestes pèrdues, i aquí on sí tenim una mica de marge d'acció, perquè amb la pèrdua personal no hi tenim, ajudar-nos a nosaltres mateixos, a reequilibrar-nos. I has estat presentant el llibre, vas estar a Banyoles fa uns dies, com és el feedback que reps, què et diu la gent que se l'ha pogut llegir? Està sent molt bonic, un procés preciós de persones que estan transitant dols o que els han transitat, i d'agraïment, de dir, això no havia trobat mai res així, m'està ajudant molt, conèixer moltes persones en el camí, persones valentes i vulnerables i sàvies, persones que acompanyen dols, persones que acompanyen persones al final de la vida també. La veritat és que un regalet. Per tant, aquest llibre podria servir per persones, ara que et parlaves de gent que acompanya gent al final de la vida, per persones que hi ha dols que ja saps que passaràs, per edat, per malaltia, pot ajudar també una mica a preparar aquest moment, no hi serà d'aquí. Sí, absolutament. I no només per això, també serveixen per altre tipus de dols, aquestes eines d'acollir la dificultat, sostenir-la, fer-hi un espai, mirar com ens podem ajudar nosaltres mateixos, serveixen per altre tipus de pèrdues menors que podem tenir a la vida, el trencament d'una parella o la caiguda d'un projecte professional important o d'un projecte personal, que també són dols. També són dols, sí. O el dol de la pròpia salut, si emmalaltim, totes aquestes eines també serveixen per aquests processos. Doncs moltes gràcies per haver vingut aquí a explicar. El llibre el trobem a totes les llibreries, no? I també online, a través de la pàgina web. Amazon he vist, no? També l'editorial, que és Amat Editorial. Doncs moltes gràcies, Marta, per haver vingut. A vosaltres, encantada. Doncs ja ho sabeu, si podeu donar-li un cop d'ull a aquest llibre, a aquesta guia, que segurament us podrà ajudar, com ha dit la Marta, no només en cas d'un dol per mort, però per canvis a la vida que a vegades són difícils de superar un sol, doncs aquí hi ha un recurs més per transitar aquest dol.